La decisió de Junts de sortir del govern de la Generalitat i el cessament dels consellers tindrà també conseqüències pels usonencs i usonenques que fins ara ocupaven càrrecs de responsabilitat en diferents departaments que estaven en mans d'aquesta formació. Almenys afectarà Susana Roura, directora general d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil, Anna Seijas, directora general d'Estratègia Territorial, Gerard Figueres, secretari d'Acció Exterior, i Imma Cervós, gerent del Servei Català de la Salut a la Catalunya Central. La delegada del govern a la Catalunya Central, la Sant Quirzenca Rosa Bastí, que s'havia posicionat a favor de no trencar el govern, se serà la setmana vinent. Estem aquí acatant doncs, el que el nostre partit hem decidit entre tots. No ens en podem oblidar. Jo penso que és un acte de democràcia. Teníem un Consell de Direcció que era meitat i meitat, meitat esquerra i meitat junts. Hem treballat molt bé. Només puc dir que n'estic molt agraïda a tota la feina que han fet tots els directors dels serveis territorials. Els militants de Junts van decidir per un 55,73% no continuar com a socis de govern, malgrat que 4 de cada 10 dels associats volia continuar com fins ara. Des de la territorial usonenca del partit creuen que el procés els haurà enfortit. Estem convençuts que això ha cohesionat el partit més, perquè ha clarificat postures, i per tant ara tenim un horitzó clar per encarar les pròximes municipals amb un discurs propi que no està sotmès, diguéssim, al discurs d'altres partits que ens tenallaven doncs, precisament el nostre perfil tan ideològic com, sobretot, la nostra preferència per la independència. Per nosaltres era important tenir un paper doncs, en el país, tant pel que és de cuidar-nos dels problemes de la gent com també avançar nacionalment, i evidentment no hi havia aquests avenços. Nosaltres ara, des de la nova oposició, treballarem doncs, per liderar aquest espai independentista. Aquest govern que queda és un govern, diguem-ne, amb poca, podríem dir, suport, no?, del que és els diputats del Parlament de Catalunya, perquè, clar, al principi aquest govern tenia el suport de molts diputats i ara, en canvi, s'ha quedat doncs, amb un paper molt reduït. Des d'ERC Osona, que preferien que no s'hagués produït aquesta situació, valoren positivament que entre els nous consellers hi hagi perfils diversos. En el fons estem fent un govern d'allò que representa el 80% del que vol la ciutadania del nostre país. És a dir, que el fet d'agafar gent que és d'àmbits diferents, no?, per tant, més plural, és buscar a tota aquesta part de la ciutadania que el que està a favor és d'un referèndum d'autodeterminació del nostre país. A l'espera dels futurs nomenaments, per ara Osona no té representació en els nous càrrecs del govern en minoria d'Esquerra.